A Catalunya hi ha 292 joves menors d'edat internats en un centre de justícia juvenil per haver comès delictes com robatoris o lesions. D'aquests, 16 són noies. En més de la meitat dels casos, un 65% concretament, són noies que han patit violència a la llar i 7 de cada 10 han estat víctimes de maltractament infantil. Una quarta part, a més, va cometre el delicte empesa per la seva parella. Per això, Justícia ha obert ara un mòdul pioner al centre dels Til·lers a Mollet del Vallès per atendre aquestes menors amb visió feminista. Vol donar-los eines per identificar comportaments masclistes i evitar relacions tòxiques de dependència, dominació o control. No quiero que vayas con esta amiga porque tal, tal, no quiero que te pongas esto porque tal, tal. Primero empieza psicológicamente, entonces cuando tú te das cuenta, corta, corta por lo sano. El seu pas per la delinqüència li ha fet tenir les coses molt clares i obrir els ulls. Són noies menors d'edat tancades en el centre educatiu Els Til·lers. Un mal camí amb males companyies, a vegades influenciat per relacions de parella tòxiques, de dependència i control. Y lo que me contabas el otro día, cómo ha cambiado sin darte cuenta cuando te encuentras en situaciones parecidas con los amigos, con parejas que has tenido. Pues me veo más fuerte, que yo me puedo apartar, sé lo que tengo que hacer, sé con quién estar, con quién no. Estoy más con las ideas claras. Que tengo una relación muy tóxica. Són persones molt influenciables. La majoria d'elles arriben aquí, evidentment, per actes que han comès elles i elles són les úniques responsables, però sí moltes vegades influenciades per aquest tipus de relacions. La lluita contra el masclisme i l'empoderament són alguns dels valors que se'ls vol donar abans de tornar a la llibertat. Un col·lectiu amb necessitats específiques, amb baixa autoestima, sovint amb estereotips mal construïts que cal saber identificar i canviar. Aquest és l'enfoc de reeducació del nou mòdul per a noies del centre Els Til·lers. Dotem les noies de les eines necessàries perquè quan surtin d'aquí puguin construir el seu futur amb totes les garanties en un pla d'igualtat real. Donar una segona oportunitat a aquestes noies és un dels objectius principals de la llei penal del menor. 8 mesos és el temps mig de les mesures de privació de llibertat que se'ls imposa per delictes principalment de robatoris i lesions. Roger Rovira, TV3, Mollet del Vallès.